Bé, hola, bona tarda. Jo us explicaré el registre del programa Salut i Escola, a ECAP, però abans d'entrar pròpiament en el programa us volia fer una miqueta d'explicació en què consisteix el Salut i Escola. El programa de Salut i Escola va néixer el 2004, fruit del treball conjunt amb el Departament de Salut i el Departament d'Ensenyament, i es va anar implantant el territori de manera progressiva. Cap al 2010 es van frenar una miqueta els recursos del programa i es va deixar de fer en diverses zones. I a finals del 2015 es va revalorar la seva importància i es va començar de nou a dotar de recursos. Aquest curs escolar, el 2017-2018, ja la majoria d'equips el tenen implantat en els seus centres i el porten a terme a l'escola. El programa Salut i Escola pretén millorar la salut dels adolescents mitjançant accions de promoció de la salut, de prevenció de les situacions de risc i d'atenció precoç al mateix centre educatiu. Els eixos fonamentals d'actuació són la salut mental, la salut afectiva i sexual, el consum de drogues, tabac i alcohol, els trastorns de la conducta alimentària i, en resum, qualsevol inquietud que també tingui l'adolescent. El programa de Salut i Escola és un programa comunitari en el qual hi col·laboren diferents actors. Hi ha els centres educatius, els ajuntaments, l'atenció primària i serveis sanitaris de suport, com serien la CIR, el CESMIC o el CAS. Inicialment, la població objecte d'aquest programa eren els adolescents de tercer i quart d'ESO, però actualment, degut a la demanda, s'està portant a terme gairebé tot l'alumnat que hi ha en el centre educatiu, des de primer d'ESO fins a batxillerat. En el programa s'ofereixen dos tipus d'activitats al centre. Una és la consulta oberta, que és individualitzada amb l'adolescent, i l'altre són tallers o xerrades per promoure actituds i hàbits saludables que es fan a nivell grupal. Fins ara, totes aquestes activitats que portàvem a terme a l'escola les fèiem dins d'un aplicatiu del departament i el que passa amb aquest aplicatiu és que hi havia dificultats a l'hora d'accedir i això comportava que moltes consultes es deixessin de registrar. Tampoc ens permetia a nivell de centre explotar dades ni fer una continuïtat assistencial de l'adolescent ni d'aquelles consultes que anàvem registrant. A partir d'aquí, la direcció de cures de l'ICS, del centre corporatiu, va plantejar al departament la possibilitat de fer un registre mitjançant l'ECAP per tal de facilitar l'accés a tots els professionals, millorar el seguiment de l'adolescent de les consultes que anàvem fent i, per tant, també d'avaluar aquella tasca que fèiem a l'escola i poder llavors aplicar també accions de millora. Una mica ara entrat en l'explicació del programa, ja entraré en com hem de registrar-ho a nivell d'ECAP. Prèviament a iniciar el registre d'una consulta oberta, cal que tinguem configurades una agenda específica que hi ha de Salut i Escola. Aquesta agenda s'ha de configurar a través del mòdul Infermeria o Infermeria PD de línies pediàtriques. El mòdul seria Salut i Escola i el tipus de visita per tal d'inserir els adolescents és com a NAUC. En principi, aquesta agenda estaria configurada el dia que la infermera va al centre educatiu a portar a terme la tasca. Aquesta agenda ens serviria per registrar l'activitat de consulta oberta. Per registrar activitats de tallers o xerrades, utilitzaríem la pantalla d'activitat comunitària que ja tots coneixeu. Quan anem a inserir una consulta oberta, el primer que hem de fer és buscar el dia que hem fet aquella activitat i buscar l'agenda de Salut i Escola. Un cop estiguem aquí, hem de buscar l'adolescent amb el nom i cognoms que ens haurà facilitat a la consulta oberta. Fem la recerca i inserirem la visita com a 9C per tal de que ens aparegui inserida a la pantalla. Un cop tinguem la visita inserida a la pantalla, hem d'anar a la icona de dades clíniques situada a la part superior esquerra i baixar fins a l'apartat Situacions especials de cures. Al clicar aquí se'ns obre un desplegable i a l'última filera trobarem el Salut i Escola, que el cliquem i accedim.
Quan cliquem a Salut i Escola entrem directament a la pantalla que ara us explicaré, però que us volíem explicar que en la pantalla de situacions especials de cura, que trobeu les diferents opcions, també a la part final hi ha la pestanya de Salut i Escola que també podeu clicar directament. Doncs bé, un cop clicada la icona Salut i Escola, trobem la pantalla inicial. A la pantalla inicial ens apareixen el nom, l'edat de l'adolescent i el CIP. I després trobem un requadre on hi ha les atencions de Salut i Escola realitzades. Si aquell adolescent no té cap registre previ d'alguna altra consulta oberta, no trobarem cap registre. En el cas de que un adolescent ja hagi consultat altres vegades i les haguem registrat, les trobarem aquí anotades. Aquí ens figurarà la data on hem registrat la consulta i el professional sanitari que l'ha portat a terme. Al costat dret trobarem tres icones. La primera, que és un llapis, ens permetrà aquella consulta que haguem registrat, la podrem editar. Els canvis que puguem editar els hem de fer dintre de les 48 hores després d'haver fet el registre i només els podrà fer el mateix professional que l'hagi registrat. Després trobarem la icona de la lupa, en el qual, si el cliquem, podrem veure el formulari complimentat de la consulta oberta que hem registrat amb anterioritat. I després, si cliquem la icona de la paperera, ens permetrà esborrar la consulta oberta registrada. Quan esborrem la consulta oberta, ens surt una finestra en la qual hem de posar el motiu o confirmació de la baixa d'aquella consulta oberta. Llavors tenim un text lliure en el qual podem inscriure doncs, perquè el volem esborrar. Quan el donem de baixa, ens apareix, se'ns en va a la icona de veure eliminats. No acaba de desaparèixer del tot. Per tant, sempre en veure eliminats podrem consultar si hi ha alguna consulta oberta donada de baixa. Doncs bé, tornem a la pantalla d'inici per registrar una nova atenció, en el qual haurem d'anar en aquesta icona de nova atenció de Salut i Escola per fer el registre de la consulta oberta que hem portat a terme. Un cop cliquem la icona, se'ns obre ja el qüestionari que hem d'anar complimentant amb els ítems que ens demana. En el qüestionari trobarem també a la part superior el nom de l'adolescent, l'edat i primer de tot trobem unes icones amb, que és eliminar, desar, si volem generar un nou formulari, això si ja estem en un nou formulari no genera, seria en el cas de que estiguem visualitzant alguna consulta. I la lupa per visualitzar també alguna consulta anterior. Si el pacient no té, no en visualitzarem cap. I a la part dreta trobarem el CIP i la icona de sortir, en el qual si la cliquem sortim del registre de Salut i Escola. Després, en color blau, ens trobem una sèrie d'ítems que hem d'anar complimentant. El primer és el de la data d'atenció, que en principi ens surt per defecte en el dia que nosaltres estem inserint aquesta consulta. Si volem registrar una consulta que hem fet fa uns dies, aquesta data la podem modificar sense dificultat. També trobem el paràmetre de l'edat, que ja ens surt definit, el curs, que és el curs escolar que està fent l'adolescent, que amb el desplegable ens surt, l'escola, que també seleccionarem en el desplegable, trobem que hi ha totes les escoles de la província de Barcelona. Llavors hem d'anar a localitzar aquella que hem fet la intervenció. Llavors trobem un altre bloc, que és de dades generals, en el qual hem de seleccionar el país d'origen de l'adolescent i després seleccionarem doncs, l'origen de la demanda de la visita, si ha sigut espontània del propi alumne o ha sigut derivada per algun d'aquests agents que ens apareixen en el desplegable, el professor, alguna infermera, algun amic, d'acord? Després trobaríem el camp de tipus de visita. En el tipus de visita cal especificar si és una visita primera o una visita de seguiment.
Un cop clicada aquestes dues opcions, és interessant si és la visita és presencial, telefònica o virtual. Si cliquem que la visita és presencial, se'ns obriran les dues icones que veieu a continuació, que és la de consulta oberta i el control de seguiment del programa Infància en Salut. Aquestes icones només es poden seleccionar en el cas de marcar que la visita és presencial, perquè s'ha fet en l'espai educatiu. Si nosaltres posem que la visita és telefònica o virtual, no se'ns obriran, ens apareixeran com veieu ara a la pantalla, en color gris. D'acord? A la icona aquesta de control de seguiment del programa d'Infants en Salut s'ha deixat preparada per activitats posteriors, però en principi ara no la seleccionarem, posarem consulta oberta. Un cop explicades aquestes dades així més generals, ja podem anar a registrar en detall quin és el motiu de consulta que ens ha fet l'adolescent. Els motius de consulta no cal només seleccionar una opció, sinó que podem clicar tots aquells motius que ens ha explicat l'adolescent. Els motius de consulta han estat classificats en diversos temes, que ara us explicaré, no us explicaré els motius en detall, que els podeu consultar, sinó anem a repassar els temes. Trobareu temes de sexualitat i afectivitat, com anticoncepció, ús del preservatiu, temes de salut alimentària, com si hi ha trastorns, temes relacionats amb l'exercici. També trobem temes del consum de substàncies, referents a tabac o alcohol, temes de maltractament i violència. En aquí sí que us volia esmentar que inclús s'ha fet l'esmena si el maltractament és en presència o no presencial, per poder especificar al màxim la consulta que ens ha fet. Trobem també el tema de benestar emocional amb diferents motius, el tema de salut social i entorn també, i si dintre de tots aquests temes no trobem realment el que ens ha explicat, tenim un altre cul-de-sac que seria altres temes amb el qual hi ha també tot de motius. Us volia comentar aquí que dintre de cada tema l'últim motiu és a l'altres. Aquest motiu, si nosaltres el cliquem, hi ha un camp de text lliure en el qual podem explicar el motiu si no s'adequa a cap dels que hi han definits anteriorment. D'acord? O sigui que ens permet molt bé registrar el motiu que de l'adolescent, no? O sigui, registrar aquells aspectes tractats a la consulta oberta. Després ens apareix un quadre amb el diagnòstic, que són aquells diagnòstics, no és per inserir un diagnòstic, sinó que són aquells diagnòstics que l'adolescent té donats d'alta a l'ECAP, que són actius. Aquests diagnòstics ens poden servir per veure si l'adolescent ja té una patologia prèvia o, per exemple, si ja ha consultat per alguns dels motius que ve ara, per exemple, una contracepció d'emergència, podríem veure que ja està donat d'alta. Després aniríem al camp de pla terapèutic. En aquest camp registraríem tota aquella activitat infermera que nosaltres fem amb l'adolescent, ja sigui per registrar el consell que li donem, la informació, o inclús també per registrar aquella coordinació que a vegades fem indirectament amb l'adolescent, doncs que parlem amb algun professor, o que parlem amb el metge de primària, o que coordinem a nivell de CESMIC alguna cosa que ens dona per ajudar, no? Després trobem la icona de derivat A. Aquesta icona no és imprescindible, ja que pot ser que aquella consulta oberta la resolguem nosaltres i no haguem de derivar-la, però si volguéssim derivar-la, podem especificar a quin professional nosaltres el derivem, d'acord? Si aquell professional, nosaltres ja hem parlat amb ell i ens ha donat resposta, doncs, bueno, podem clicar l'opció sí o no. I després trobem un camp de text lliure d'observacions amb el qual podem posar qualsevol cosa que amb totes aquestes variables del formulari no haguem pogut especificar. Val? Llavors, amb text lliure que nosaltres podem aportar totes aquestes valoracions que fem de l'adolescent. Un cop ja ha fet tot aquest registre,
és important clicar el disquet per tal de desar tota la informació que hem anat registrant. Si al clicar el disquet, el desar, ens trobem que no hem complimentat alguna dada obligatòria, ens apareix una finestra amb un missatge i aquí ens surt el tipus de dada obligatòria que no hem registrat. Normalment són les dades més generals que s'han de registrar. O sigui, bueno, aniríem a la dada que no s'ha registrat, la registrem i tornem a desar i podrem sortir. Doncs ja està, a l'apretar el desar sortiríem ja un altre cop a la pantalla inicial d'ECAP i el registre de la consulta oberta estaria feta. Aquest registre l'haurem de portar a terme en el centre perquè encara no anem amb ordinadors a fer la consulta oberta. Potser algun equip en disposa. Si no, s'ha creat el formulari en format paper perquè el puguem portar al centre educatiu i ens serveixi de suport per si hem de registrar les dades en el moment que fem la consulta oberta. Aquest formulari està a ECAP i el podem trobar a la icona de la part superior de documentació. Al clicar se'ns obre l'índex de documentació i al penúltim lloc trobaríem el Salut i Escola. Clicaríem al Salut i Escola i ja ens vindria marcat el qüestionari, que al clicar al qüestionari se'ns obriria i és les dades que hem registrat anteriorment en el full. Aquest qüestionari ens permet l'opció de desar-lo als nostres documents per si el tenim o descarregar-lo per si el necessitem de manera més habitual, o també ens permet l'opció d'imprimir-lo en format paper. D'acord? Doncs, i per últim, us volia comentar que si voleu més informació sobre el programa Salut i Escola, inclús comentar les guies d'implantació, material de suport relacionat, ho podeu consultar a la web del departament. I ja estaria. Moltes gràcies i passo la paraula.